Com us dèiem, la plataforma Juntes Podem convoca per demà, 4 de desembre, a les 6 de la tarda, una manifestació que partirà de Foment a Via Laietana i anirà cap al Parlament sota el lema Aturem els pressupostos, uns pressupostos que han estat ajornats fins al mes de desembre i que ja han estat anomenats com a pressupostos de la vergonya, presentant més de 3.000 milions d'euros en concessions, privatitzacions i vendes que repercutiran en el pagament del deute de la Generalitat i no en la restitució dels serveis públics, que va ser la primera cosa retallada per pagar aquest deute il·legítim. Aquesta plataforma, Juntes Podem, formada per diferents plataformes sectorials, a la seva vegada associacions, entitats, sindicats i partits que treballen en el seu dia a dia pels drets socials i contra les retallades a la ciutat de Barcelona, són els que convoquen aquesta manifestació. Dintre d'aquestes plataformes que formen la plataforma hi ha Auditoria Ciutadana del Deute, que ens informa, nota de premsa, com es posiciona en contra de l'aprovació d'aquests pressupostos del 2014, ja que els comptes de la Generalitat són opacs i perpetuen l'espiral de l'endeutament públic i la privatització dels serveis i l'espoli dels béns comuns. En un exercici cívic brutal, posen a disposició de la ciutadania aquests mateixos pressupostos en un format treballable. És a dir, la Generalitat els fa públics en PDF, la qual cosa dificulta molt treballar amb les xifres, aplicar filtres, etc. I aquesta plataforma els ha traslladat a un full d'Excel i els fa disponibles a la seva pàgina, auditoriaciutadana.net, per tal que entre tots puguem fer-ne un anàlisi. En aquesta mateixa nota de premsa expliquen com aquests pressupostos no són mai, com ens volen fer creure, un instrument tècnic, sinó la materialització econòmica de les prioritats polítiques d'un govern. Així distingeixen el que és inversió, els diners públics que reverteixen en l'economia privada, en àmbits com la recerca, innovació, el turisme, etc., del que és despesa, diners públics destinats a educació, salut, benestar i d'altres serveis. És polític considerar la inversió com un instrument per sortir de la crisi i la despesa com una càrrega pública. Es privatitzen béns comuns, es prioritza el pagament del deute, deixant sense inversió l'àmbit social, cap responsabilitat dels veritables responsables i aprofundint en la misèria, continuant pel camí de l'austeritat en aquesta despesa social. Per parlar de tot això tenim avui l'honor i el plaer de parlar amb el professor Vicenç Navarro, professor d'Economia a la Universitat Pompeu Fabra i articulista que publica cada dia al seu blog del Diario Público. Bona nit, Vicenç. Bona nit. Bona nit, un plaer tenir-te aquí a Noia Futur. Un plaer estar amb vosaltres. Demà, com dèiem, està convocada aquesta manifestació Aturem els pressupostos de la vergonya. És possible, realment, amb aquestes dades que tenim, 3.000 milions d'euros en concessions, privatitzacions i vendes? Quedarà alguna cosa després d'aquests més de 3.000 milions venuts? Bueno, el que estic a entendre és que el que està passant aquests anys de crisi és el desmantelament de l'estat benestar aquí a Catalunya i també a nivell de l'estat. O sigui que en aquest aspecte tant el Partit Popular com el govern català han sigut part d'una estratègia d'enfeblir d'una manera molt notable l'estat benestar a base de reduccions de les despeses i també molt marcat aquí a Catalunya la privatització de l'estat benestar. Això és obvi, sobretot de sanitat. És important que se'n parla molt del senyor Wert, de lo tremendament conservador que aquest senyor és, etc. Però aquí tenim la versió catalana del senyor Wert en la sanitat. El conseller de Sanitat, que era el cap de la patronal, antes de que el nombressin, de la patronal hospitalària, antes que el nombressin conseller, ha estat tirant endavant una de les privatitzacions més marcades i més destructores del sector públic que han passat a Europa. Per exemple, tenim un dels hospitals punters en Europa, el Clínic, de gran prestigi internacional, que està sent afectat, siguin privatitzant en part, reduint la dimensió dels serveis en el Clínic, un hospital públic, per portar hospitals privats. Això és un atac frontal al sector públic, per molt que diguin i després comprin espais en els diaris per dir que ho fa molt bé. Aleshores, des d'aquest punt de vista, i això no hi ha plena consciència, perquè el moviment del tema nacional, que és molt important, no estic enfablint o trivialitzant aquest moviment, que és un moviment molt important i positiu, però fins i tot està ocultant, amagant el tema social, que en aquest moment és el que afecta més a la gent. O sigui que des d'aquest punt de vista
no és cert. Aquest missatge constantment es diu que estem afamuts perquè l'expoli de Catalunya per part d'Espanya. Aquest espoli existeix, no és tan gran com es diu, però existeix i per tant s'ha de corregir. Catalunya és una nació i té que tindre el dret de decidir, però escolti'm, l'atac més frontal que està prenent lloc a l'estat benestar no ve de Madrid, ve d'aquí. I això és el que a vegades en aquestes mobilitzacions la gent no és conscient i perquè s'amaga. En aquest moment, el problema que tenim a Catalunya és que estan desmantelant. I això no es deu primordialment a que ens estan expoliant des de Madrid. Això és un argument que té la capacitat de mobilització molt marcada, però empíricament no és cert. O sigui que en aquest aspecte, i a més es pot demostrar com ho he fet a través dels meus escrits. O sigui que des d'aquest punt de vista, aquí el que està és que les forces conservadors i liberals estan utilitzant aquesta crisi per aconseguir el que sempre han volgut. Una reducció dels salaris, un enfebliment de protecció social, una privatització de sanitat, una privatització d'educació. Escolti'm, és el somni que sempre han volgut. I es diu aquí, oh, no, mira, això és Madrid. I a Madrid diuen, no, això és Brussel·les. Oh, això és Franco. No, escolti'm. Aquí és una minoria que té un enorme poder conservadora que està enfeblint els serveis públics de la majoria. Així doncs, si la culpa no és de Madrid, podem veure, com ens deia aquesta plataforma d'auditoria del deute, quines són les prioritats d'aquest govern. Llavors, podem pensar que en aquest futur hipotètic de Catalunya independent és aquest el model en el que Convergència i Unió aspira. Aquest és el model de país independent en el que aspira un país plenament privatitzat. És que, aviam, els mitjans de comunicació en el nostre país estan molt controlats. O sigui, això la gent té que saber-ho. I que des d'aquest punt de vista, coses essencials no es poden ni siquiera criticar o denunciar. Però mira, per exemple, en quant a la televisió pública catalana, TV3, no? És una televisió pública i, per tant, tenia que respondre a totes les sensibilitats polítiques que hi ha a Catalunya. No ho és. Aleshores, té un programa d'economia que un senyor Sala Martín, que és un ultraliberal, però sí molt independentista i, per tant, té moltes caixes de ressonància en els mitjans públics i també privats, dic que a Catalunya, un senyor ultraliberal que vol privatitzar les pensions, com ho va fer el general Pinochet a Xile, no? Escolti'm, aquest senyor podria arribar a ser conseller d'Economia en la Catalunya independent. És aquesta la Catalunya que els independentistes volen? És això el que... Segur que la gent que ha sortit al carrer no és aquesta la Catalunya que volen, però miri, escolti'm, quan es va fer aquella manifestació en el camp de futbol del Barça, recordareu que es deia poder de decisió, del dret a decidir, doncs el periodista de TV3, que era l'animador de tota la festa, era el que estava patrocinant també aquest programa en el que l'economista a la setmana, és l'economista de TV3, està demanant la privatització de les pensions. Això la gent no ho sap. Jo apoyo i suport la necessitat de defensar la nostra identitat, que som una nació, però que, escolta, que no ens prenguin el pèl, que en aquest moment s'estan prenent el pèl, no s'està informant la ciutadania. El conseller d'Economia acaba de dir a una reunió d'empresaris que el que volem a la Catalunya futur és retallar els impostos dels empresaris. Però, escolti'm, què està dient vostè? Si Catalunya és el país d'Europa que té una despesa pública més baixa i que la Generalitat ingressa menys diners. I això no es deu sols a Madrid. Això s'ha de corregir. No és sols Madrid. Naturalment que Madrid ens limita. Però, escolti'm, la Generalitat té capacitat de recaudar diners i no els està recollint. Van eliminar molts impostos perquè no els recuperen. Aquí Madrid és l'excusa per tot. I aquí ens serveix per tot, sí, efectivament. Madrid és el problema, però no és el problema més important en aquest moment. En aquests mitjans de comunicació on veiem sovint, o molt sovint, o massa sovint, associada la idea nacional amb aquesta idea ultraliberal, per exemple, representada, per exemple, per en Salí Martín, per exemple, ens han venut que les retallades prèvies que van fer en l'anterior legislatura i aquest nou instrument polític com és aquests pressupostos amb més de 3.000 milions d'euros en privatitzacions, ens ho venen com quelcom que és inevitable. Estem en aquesta situació i no ens queda cap altre remei que fer això perquè tenim un deute molt gran. És això així d'inevitable?
òbviament, no és inevitable. Alguns de nosaltres hem escrit un llibre que diu Hi alternatives, en què podem mostrar clarament que en lloc de fer una cosa es podia fer una altra. Per què no reverteixen la baixada d'impostos de patrimoni, de successions, de tota una sèrie de coses d'aquest tipus? Està molt detallat en el nostre llibre, que la Generalitat podria recollir els diners en lloc de retallar la despesa pública. Això ja, des del principi, jo no vaig tenir una pica baralles amb Manuel Fuentes, o com es digui aquell senyor de TV3, en el que em deia, i vostè on retallaria? Jo deia, no, escolti'm, és que no s'ha de retallar. Si vostè vol baixar el dèficit, hi ha una altra manera de baixar el dèficit. No retalli, augmenti els impostos aquí i els impostos de la gent que té més diners. Aquí miri vostè. Un treballador de manufactura a Catalunya paga els impostos percentualment en quant als seus ingressos molt similars al resta dels treballadors de manufactura d'Europa. La gent que estem a nòmina ja paguem impostos semblants al que paga la gent que treballa en Europa dels 15, que és el grup de països més rics. En canvi, les grans fortunes, la majoria, per cert, que Catalunya té una gran desigualtat de les grans fortunes, les grans corporacions que facturen més de 150 milions d'euros a l'any, que és un número molt petit d'empreses, i la banca, incloent la Caixa, aquests no paguen impostos, tenen paraïsos fiscals i tot això. Escolti'm, però per què vostè està retallant? Augmenti els impostos d'aquest 10% de la ciutadania que no paga i aquest 1% que deriva els seus ingressos de rentes del capital, que paguen molt menys que les rentes del treball. Per què no ho fan, això? O sigui que s'ha d'entendre que avui Europa està controlada per un pensament conservador liberal. Pensi que, escolti'm, el partit Convergència és part de la Internacional Liberal, que és la mateixa que el Partit Liberal d'Alemanya que fins ara governava. I Unió és de la democràcia cristiana, que és la mateixa família política que la senyora Merkel. I que, per cert, són la mateixa política que el Partit Popular. Escolti'm, a Europa poden fer moltes coses, però clar, és que pensen igual. Aleshores jo diria, escolti'm, per què no influencien a la senyora Merkel, que són de la mateixa família política? Perquè canvi les seves polítiques. M'explico? Bé, deu ser que no els interessa. Exacte, però això és el que s'ha d'explicar. Jo animo que la gent truqui als mitjans de comunicació i que els digui que és una vergonya el que està passant. És que la gent és massa passiva. En aquest moment això és una dictadura mediàtica. Aleshores, quan aquí els mitjans públics que paguem tots ens estan aquí quasi prenent el pèl, només presentant un punt de vista que de tirar-se endavant afectarà negativament la qualitat de vida de la gent treballadora, que és la majoria del poble català. En aquest moment s'ha de defensar Catalunya. Defensar Catalunya no és només defensar els símbols o la identitat. Defensar Catalunya és defensar la qualitat de vida i benestar de la classe treballadora catalana. I aquests governs estan enfablint i atacant la qualitat de vida de les classes treballadores. No em digui aquí aquests superpatriotes que estan prenent mesures que estan fent molt mal al poble català. I en canvi, això s'encalla, la gent surt i es creu que és Madrid. No, home, no. Madrid és un problema, però el problema més gran el tenim aquí a Catalunya. Aquí a casa nostra. De fet, quan el senyor Mas surt com a defensor de la veu i de la voluntat d'un poble, nosaltres ens preguntem que si aquesta és la seva preocupació, el poble de Catalunya, com és que du a terme les polítiques més agressives envers del benestar d'aquest seu propi poble. És una manera d'interpretar el patriotisme molt estranya. Bé, és que fixi vostè que també és paradòxic que si mirem Europa, tots els partits que estan tirant endavant aquestes polítiques estan perdent gran suport electoral. I en canvi aquí no tant. Per què? Perquè d'una manera molt hàbil han utilitzat la bandera catalana per amagar tot això. M'explico? Sí. Aleshores aquí, home, doncs els autèntics patriotes, els que hem fet molt per aquest país, i hem pagat un cost personal molt elevat, això ho tenim que denunciar. Això vol dir que si una gent sent en TV3 que s'estan fent una promoció d'aquests programes, la gent té que agafar el telèfon o enviar el correu electrònic i dir-li a aquesta gent, és una vergonya el que vostès estan fent, el poble els paga a vostès, vostès tenen que dir la veritat, el que està passant està fent mal al poble català. Això que quan un senyor com Manuel Fuentes ara, o les que l'hagi substituït, fan aquests programes de tertulians que sempre
excloeixen les esquerres i que no hi ha mai una veu crítica en quant a aquestes retallades o aquestes polítiques i tot això, el poble té que protestar. La gent jove té que enviar missatges dient prou, això és un engany, això és una falsetat, això és una farsa. Això és el que la gent té que fer. Són mitjans de propaganda d'unes certes polítiques més que d'informació, en aquest cas. Clar. Si s'ofereixen aquest punt de vista esbiaixat. Comparteixo la taula amb en Rafael Ortiz i l'Antoni Ignovar, que segur que també voldran parlar amb tu i fer-te algunes preguntes. Bona nit, senyor Navarro, què tal? Bona nit. Aviam, jo el que li volia preguntar, bàsicament, és a les últimes eleccions que es van portar a terme a Catalunya, el senyor Mas es va proposar a si mateix com el líder, no?, de tot aquest moviment cap a la independència o aquesta via catalana. Llavors, el que va passar, no?, és que molts dels vots que ell esperava per si mateix van anar cap a Esquerra Republicana. I és d'això del que li volia preguntar a vostè. Què en pensa del paper que Esquerra Republicana està portant a terme en tot aquest procés? Perquè bé, estan compartint govern gairebé amb el senyor Mas, i tots aquells que tenien molta por, no? Perquè a la Convergència i Unió ja sabem com és i la seva ideologia i quin és el seu objectiu econòmic, no? Però tots aquells que van votar a Esquerra Republicana ara ens veiem bastant abandonats en la nostra posició. Què li sembla a vostè el paper d'Esquerra Republicana? Miri, jo crec que s'equivoquen. Els companys d'Esquerra Republicana que van col·laborar en les altres partits d'Esquerra durant el tripartit, i que per ser el tripartit té molt mala premsa, però va fer coses molt bones per Catalunya, entre elles augmentar la despesa pública social per habitant. Ara s'està retallant d'una manera brutal. Però aleshores aquests companys estan equivocant per moltes raons. Una d'elles és que no poden apoyar aquestes polítiques. Si estimen Catalunya, que segur que l'estimen, se'n tenen que donar compte que el més important de Catalunya és el poble, i les classes populars són la majoria del poble. I aquestes polítiques estan fent molt mal al poble. O sigui que en aquest aspecte no poden fer el que estan fent. I per altra part, en aquest moment s'estan equivocant en que en el que hi ha a Catalunya un gran acord, el 82% està a favor del dret a decidir. I això és molt important. Això vol dir que la majoria del poble català s'identifica en el concepte de que Catalunya és una nació i, per tant, aquesta nació té el dret a decidir sobre el que sigui. Això és molt important. Ara bé, quan ells presenten això com equivalent al vot a la independència, s'estan carregant el dret a decidir. D'una manera molt oportunística, vol immediatament arribar a la independència. Aleshores, miri, sàpiga que des d'aquest punt de vista no podem arribar al nivell de consens general. Primer facin que la gent decideixi i després, si volen, dins d'aquest debat, que proposin la independència. Escolti'm, des d'aquest punt de vista les coses s'han d'anar d'una manera que vostès tenen que aconseguir que la majoria del poble estiguin a favor d'aquest concepte de que Catalunya és una nació. Aleshores, com que volen anar molt ràpidament, diuen, no, ja anem directament a la independència. Miri, no és, el 82 volen el dret a decidir. Aleshores, aquest dret a decidir vol dir que es faci una discussió sobre quina Catalunya volem. I no pot ser que sigui, miri, únicament la nostra alternativa o no hi ha alternativa. Escolti'm, hi ha altres alternatives a Catalunya. No sigui tan monopolístic en quant a això. Vostè és un demòcrata, no pot, vostès que han confós el dret a decidir en la independència. No, escolti'm, vostès estan confonent. Catalunya és una nació i té tot el dret a decidir si vol o no ser independent, però hi ha altres alternatives que també s'estan configurant. I vostè no li pot negar a aquest poble aquest dret a decidir i escollir. Decidir vol dir escollir, no només decidir per l'alternativa que un grup vol, que a més un grup que és minoritari parlamentàriament. M'explico. Aleshores, jo crec que aquests companys s'equivoquen. En primer lloc, perquè apoyen unes polítiques que no són d'esquerra, i el seu nom és Esquerra Republicana, i que fan mal al poble català. Això ho tenen que ser conscients.
i no és cert que no hi hagin alternatives. Clar que sí que ho saben. La direcció d'Esquerra Republicana té molt bona gent i molt bons economistes i ho saben que hi ha altres alternatives. Mirin el pressupost i veuran com es poden aconseguir diners d'altres puestos. Clar que sí que ho saben. Aleshores, d'aquest punt de vista, aquest és un error enorme i que pagaran un cost polític. Ara bé, l'altre és l'estratègia. Escolti'm, si hi ha la majoria del poble català ja està l'acord que som una nació i tenim el dret a decidir. Escolti'm, el dret a decidir vol dir també el dret a escollir. El dret a escollir és tota una sèrie d'alternatives, no el que ells volen. Jo no sóc contrari a la independència. Depèn de com la situació en Espanya elabori, però aquest no és el punt. Encara que fos a favor de la independència, jo sóc sobretot un demòcrata, i és el que es té que ser. Aleshores, el que el poble català decideixi, ara s'ha de presentar en un debat. No que se li digui a vostè o independència o no, escolti'm, el dret a dir és molt més ampli que això. M'explico. Aleshores, jo crec que s'equivoquen en quant a això, perquè volen anar tan ràpidament, creuen que podem fer-ho dins d'un any, i, escolti'm, però és que en el procés s'estan carregant el dret a decidir, que per mi és el punt clau. I és que, a més, o sigui, aquesta... És a dir, nosaltres vam votar, vull dir nosaltres a Catalunya, a Esquerra Republicana, no? Perquè nosaltres teníem molta por d'aquest procés privatitzador, teníem molta por... Bueno, hi havia molt sentiment indignat, no? Recordem el 15M, com va anar tot, i això també va portar a terme aquest vot, no?, cap a Esquerra Republicana, i jo crec que Esquerra Republicana el que està fent és dissoldre, no? O sigui, ara mateix ens hem de concentrar en el procés sobiranista i de moment ens haurem d'oblidar, no?, de les polítiques socials, i evidentment això no és el que es va votar. Miri, crec que és una cosa fundamental. El patriotisme es defineix com l'amor al teu país, i el més important en un país és la població. I el més llarg i gran dintre de la població són les classes populars. Aleshores, un criteri per definir el patriotisme és les polítiques públiques si beneficien o no a les classes populars. Si no les beneficien, no s'és patriota. Així és de clar. Aleshores, que no utilitzen la senyera per seguir altres tipus de projectes. Per mi el meu compromís és en el benestar de les classes populars de Catalunya. Si la independència és necessària perquè s'augmenti aquest benestar, ho firmaria, però fins ara no m'ho han demostrat. Aleshores, d'aquest punt de vista, quan diu, és que Madrid, escolti, miri, jo soc científic, jo estudio les dades, i li puc mostrar que el problema no és sols Madrid. El problema és també un domini tremend de les forces liberals i conservadores dins de Catalunya. M'explico. Aleshores, aquesta és la realitat, que no em vingui aquí en quant a això. Mirem les dades i les dades ho mostren. Aleshores, tenim que defensar el dret a decidir, però el dret a decidir és el dret a debatir quines eleccions, quines són les alternatives que es volen. Però per sobretot, el més essencial és que les polítiques públiques millorin la qualitat de vida del poble català. Aquest és el punt més clau. I això se n'està oblidant en aquest altre tipus de discurs que precisament s'utilitza per amagar aquestes polítiques que estan fent molt mal al poble català. Sí, jo, senyor Navarro, bueno, soc Antoni... No us sento molt, parleu més alt perquè si no us sento molt. Ara em sent millor? Potser? Sí, digueu-me. Sí. Jo volia preguntar sobre això dels mitjans de comunicació, que sempre critica que realment, bueno, que és bastant evident que en aquest país, bueno, a Catalunya i a Espanya en general, doncs n'hi ha molts més de dretes que d'esquerres, bueno, d'esquerres no sé si n'hi ha, o de centre-esquerres, i al final la pregunta seria una mica que de tots els mitjans que hi ha a Espanya, vostè una mica de quin es podria, diguéssim, refiar més o el veu menys, bueno, menys mentider, per dir-ho clar, no? Si n'hi ha algun que realment, doncs diu, bueno... Bueno, és que mireu, és que això no... jo dic als meus estudiants que vagin pel món, perquè és que no hi ha plena consciència de que no tenim democràcia en aquest país. És que això és molt fort. Mireu, si aneu a la majoria de països en Europa, hauran diaris, la majoria són conservadors i liberals, però també hi ha diaris d'esquerra, m'explico. Però és que en el nostre país no els tenim. Digueu-me, aviam quins són els diaris d'esquerra entre els 5 més importants del país. Bueno, el país no és un diari d'esquerres, vaja, no crec que ni siquiera que ells es considerin com a tal. Haurà algun article d'alguna persona d'esquerres molt de tant en tant, però no és un diari, és un diari com central, liberal. Sí. Bueno, el diario.es, potser, una mica. No,
estic dient en quant a diaris de paper. Clar. Sí. Ara, en quant als digitals, home, el que jo crec que és el que reprodueix millor la sensibilitat d'esquerra d'aquest país és el Público. Va ser una llàstima que deixés de sortir en paper, i això és una crítica molt forta que s'ha de fer a l'esquerra. Com pot ser que un país en què la majoria de la població està en el centre esquerra, els instruments d'esquerra no es mobilitzin per crear instruments d'esquerra? És que és algo apabullant. S'ha de ser també crític de les forces d'esquerra en aquest país. Com pot ser que les esquerres no apoyessin un projecte com el Público de tindre un diari en paper que competeixi en els altres? No va haver un suport, i aleshores ha passat a digital. Bueno, doncs ara fins i tot és un instrument que l'esquerra necessita per poder tindre informació que utilitzi per poder batallar l'avalanxa ideològica neoliberal que aquest país està patint. O sigui que des d'aquest punt de vista jo crec que el Público és el més d'esquerra, però al nivell digital hi ha altres, hi ha el Diario.es, hi ha àrees, vaja, ja són més, tampoc molts. Aquí tenim, a Catalunya tenim La Directa. Hi ha diversos que jo els miro i els trobo interessants. Però estem parlant dels mitjans de comunicació dominants, no diguem ja de la televisió. A la televisió, La Sexta, sí, és cert, hi ha programes aquí i allà, però també no mistifiquem La Sexta. Hi ha algun programa que val la pena, però no hi ha una televisió d'esquerres en aquest país, i no hi ha un diari d'esquerres de gran difusió de paper. I això és una manca de democràcia, s'ha d'entendre que si no hi ha una democràcia no és completa, no sé que hi hagi una diversitat d'ofertes. Jo estic a favor d'un país que hi hagi diaris de dretes si no els haguessin, però escolti'm, és que aquí no hi ha d'esquerres, o sigui que inclús la gent amb sensibilitat democràtica tindria que protestar això, independentment de si siguin d'esquerres o dretes, perquè hi ha una pobresa d'informació. I aquesta imatge de que no hi ha alternatives, al final calen, perquè, clar, la gent no se'ls dona informació, i diuen, no, escolti'm, sí que hi ha alternatives, miri el pressupost. En lloc de congelar les pensions, miri vostè, elimina la baixada d'impostos de l'impost de patrimoni. M'explico? I aquest és el punt feble de democràcia, que els mitjans estan. Però vull afegir una cosa, perquè en aquest aspecte també estic més que empipat en la gent d'esquerres. Jo no entenc aquesta enorme passivitat. Pot ser una cosa injusta el que estic dient perquè la gent està sortint al carrer, d'acord, i crec que demà és un moment molt important i la gent es mobilitza, però escolti'm, per què cony, quan surten aquests tertulians que són gent ignorant, que parlen de tot i no saben de res, i que surten la seva pompositat donant aquí els sermons liberal i tal, la gent no truca o envia notes i digui, escolti'm, se'ls tira que caure la cara de vergonya. Per què no tenen aquí gent d'esquerra? Com és, miri vostè, qualsevol tertúlia que vostè escolti en la ràdio o la televisió, miri aviam quanta gent, quants economistes d'esquerra, o quants politòlegs d'esquerra. Quasi mai, de tant en tant, per què no es digui? Escolti'm, però per què la gent no es queixa? Per què la gent no envia coses? Bé, jo no sé si la gent enviant coses... Quan aquell, Manuel, ara no me'n recordo el seu nom, Fuentes, sí, em va insultar, jo agrairé sempre que van rebre una quantitat de telefonades que van tindre que demanar perdó, no a mi, però al públic, pel que havien fet. Cony, que la gent truqui a TV3 o Catalunya Ràdio, són les nostres ràdios, les paguem nosaltres. I ens l'han robat. És aquí que la gent té que mobilitzar-se. M'explico? Clar, sense aquesta pluralitat informativa, com deia, no podem tenir democràcia. De fet, sovint en els mitjans públics veiem com són públics, però propietat d'un govern, com hem vist durant tots aquests anys a la radiotelevisió valenciana. Tornant una mica a les qüestions de números i de pressupostos, en les darreres setmanes hem sentit com des del govern espanyol ens han explicat que ja estem de sortida, ja anem cap a la recuperació i a nosaltres ens ha sonat una mica a un nou estàndard. Ara que ja us hem retallat i us heu acostumat una mica, us direm que s'ha acabat la crisi, però no tornarem a restituir tot allò que hem retallat. Realment anem cap a la recuperació? Mireu, això és una farsa. Mireu, el problema més greu que té Catalunya i Espanya no és ni el dèficit ni el deute
liberals i els conservadors estan dient Europa i aquestes famílies polítiques a les quals pertany Unió, Convergència, aquesta imatge general de que el problema més gran és el dèficit. Això és mentida des del punt de vista econòmic. Això no és el problema més gran que tenim. El problema més gran que tenim és la manca de demanda i que es deu sobretot que la gent, els salaris han anat baixant des de ja bastant temps. Aleshores, les rentes derivades del treball són les que mouen l'economia d'un país. És la gent normal i corrent que consumeix. Aleshores, a baixar els salaris han creat un forat que encara s'enfatitza més perquè retallen la despesa pública, en la qual el forat encara es fa més gran. Aquest és el problema més gran. Aleshores, d'aquest punt de vista, l'atur és el problema no sols social i humà més important que té Catalunya i Espanya, sinó el problema econòmic més important. Aleshores, fins que no es creï ocupació i que sigui bona ocupació, perquè és important que no sigui ara els minijobs, que sigui un bon salari i que hi hagi aquest increment de la demanda i de la despesa pública. Escolta, si estem a la cua, Catalunya està a la cua de l'Europa social, és el que tenim, la despesa pública social per habitant més baixa de la Unió Europea, i això no es deu sols a Madrid, s'ha de dir a la gent que surt al carrer. Això es deu també al poder tremendo que hi ha dels conservadors liberals aquí a Catalunya. Aquest és el problema més greu que hi ha a Catalunya. Aleshores, des d'aquest punt de vista, és important de que la gent es conscienci de que la recuperació té que passar per un augment de producció de bons treballs i un augment de la despesa pública per corregir l'enorme dèficit social en educació, en sanitat, en vivenda. Això és el que reavivarà l'economia. És el que ens farà sortir. Aquest és el punt clau que s'està amagant en això de que s'està sortint ja d'aquest forat. Escolti, si inclús el Fons Monetari Internacional, que no és gens d'esquerra, antes al contrari, és molt de dreta, proper al capital financer, reconeix que Espanya està en aquesta situació per 10 anys. Escolti'm, què vol dir 10 anys? Vostès estan cremant aquest país. Estan cremant les noves generacions. Aquest país no pot estar en aquesta situació per 10 anys. M'explico. És aquest el tema clau. Per això és que aquesta de que s'està sortint és una frivolitat. Continuem estancats a no ser que hi hagi un canvi molt notable. I aquest canvi notable no passarà a no ser que la gent surti al carrer. I no sols per demanar que ens separem de l'estat espanyol. Miri, l'estat espanyol és un estat que no atrau. Però escolti'm, és que la Catalunya oficial tampoc atrau. No gaire. No gaire ens atrau. Pensin que aquí una persona que viu a Pedralbes viu 10 anys més que una persona que viu a la Sagrera. Així ho diuen les estadístiques. Aleshores, escolti'm, aquesta Catalunya tampoc és la nostra, Doncs demà... És aquí on la gent té que conscienciar-se d'això. Demà sortirem al carrer per denunciar aquest poder liberal que segresta la nostra democràcia, perquè realment la Catalunya que ens pinta aquest poder que tenim ara mateix no és ni desitjable ni atractiva per suposat. Per arribar fins al final, a títol personal, vull dir-li a vostè i recomanar a tots els oients l'article que avui hem pogut llegir, el Resurgimiento del fascismo en España, on una de les coses que més es fa èmfasi és que quan nosaltres ens referim al règim anterior, al règim de la dictadura, en diem franquista, però cal saber que potser és l'únic lloc del món on en diem franquista. La resta de països diuen que, tal com va ser, doncs, que va ser una dictadura feixista. I recomanar també aquest llibre que vostè mencionava, Hay Alternatives, un llibre de Vicenç Navarro i Juan Torres, que es pot descarregar a la web d'Atac i que es pot demanar també en format físic en aquesta web. Vostè demà pensa que és una bona oportunitat per fer aquesta denúncia al carrer, sortir al carrer, prendre els carrers i veure si podem anar una mica més enllà? Sí, no, demà és molt important. És important que la gent surti al carrer. Sempre això és molt important, oposant tot tipus de violència. La nostra força és la raó. A l'altre costat utilitzar la violència. Això ja ho donem per descomptat. Però és molt important
que la gent es demostri, a ser possible cantant. Una cosa que sempre trobo a faltar és que la gent no canta aquí quan surt al carrer, que la gent surt cantant en alegria, però a més mostrar la dignitat, que som els hereus de moltíssimes generacions que han lluitat molt perquè Catalunya sigui lliure i democràtica, i que aquesta gent són la gent d'esquerra. La gent d'esquerra ha sigut la que ha lluitat més per la identitat catalana. Això que mai se n'oblidi. Aleshores, en aquesta dignitat. I permeteu-me que faci una altra recomanació. I tant. I no és, creiem, a la meva edat, això de la modèstia no aplica. Però vull que la gent tingui accés al meu blog. I tant. Que penseu que fa poc que van intentar destruir-lo. És cert. I quasi ho van aconseguir. Però no ho van aconseguir. No volen que la gent llegeixi el que jo escric. I la meva motivació d'aquest tipus de feina és mostrar dades. Aleshores, que la gent utilitzi aquest blog i que passi a l'altra gent. És el www.vnavarro.org. Efectivament. El fet de que gent molt professional, pagada, no sé si en diners públics o privats, van intentar carregar-se per acallar-me a mi, és la millor mostra que no volen que la gent sàpiga la veritat. Han pogut trobar rastre d'on venia aquest atac? No, l'únic que la gent que hi entén molt d'aquest van quedar sorpresos perquè era, com vosaltres sabeu, la seguretat és com una ceba. Són diversos nivells. Sí. I l'atac va arribar quasi al centre. Déu-n'hi-do. Quasi el destrueixen. Aleshores, que era un grup molt professional. No sé si està pagat en diners públics o privats, però era gent que intentaven carregar-s'ho. Aleshores, per això jo invito tota la gent que ho utilitzin, perquè sàpiguen que hi ha moltes mentides, moltes falsetats que es donen com veritats i que està fent mal a la gent normal i corrent. Així és. I des d'aquest punt de vista, tots els patriotes d'aquest país es tenen que mobilitzar per defensar, sobretot, les classes populars. Vinguin d'on vinguin. Parlin català o parlin castellà. Som catalans tots. I des d'aquest punt de vista és fundamental que la gent surti al carrer i que denunciï aquestes situacions en dignitat, sense violència i en un sentit que estem construint país. Doncs moltes gràcies, senyor Navarro. Com vostè deia, recomanem també el blog on hem pogut llegir aquest article, El resurgimiento del fascismo en España, vnavarro.org. Moltes gràcies per ser aquest vespre amb nosaltres i fins molt aviat. Esperem que amb millors notícies. Vale, fins demà. Fins demà. Adéu, bona nit. Adéu-siau. Adéu. No hi ha futur, cada dimarts de 9 a 11 de la nit, a Boca Ràdio.